Bones, família, aquí bloc número 11, un bloc una miqueta més tranquil. Ja fa uns dies que hem tornat a casa, després del Campionat del món a Oklahoma. Bon dia, bona tarda, bona nit. Acabo d'arribar a Barcelona des de Canadà, així que no sé ben bé on passo. Tinc un jet lag d'aquests que te mueres. Desitgeu-me sort en el dia d'avui perquè serà llarg, però bueno, estic molt contenta de tornar a casa ja. I com a bona princesa que sóc, tinc a la meva supergermana que em ve a buscar a l'aeroport. Clàudia, moltes gràcies, t'estimo molt. I serà una mica la tornada a casa, tornada a l'entrenament, veure que no se m'hagin mort totes les plantes, si la meva senyora mare ha fet la feina de regar-les, encara seguiran vives, anirem a comprovar-ho. I alguna coseta més, però res més, amb moltes ganes de tornar a posar mans a la feina per preparar les últimes 2 competicions que queden. Així que, let's go! A la bici! Ai, que contenta estic de veure's! Duc! Jope. Duc! No vol. Hola, Chiqui! Que m'has trobat a faltar molt? Segur que sí. Bueno, prova de la veritat, primera integrant de l'equip està vivíssima. Segona integrant, que està maquíssima i li estan sortint més fulletes. I després les reines de la corona, que estan, mireu que boniques. La meva mare és la millor. Ha fet una feina espectacular, aprovada, mama. Això li tocarà fer-ho a cada viatge que faci ara. Gràcies, mama, t'estimo molt. Segona part de coses que cal fer a l'arribar a casa després d'un viatge, que és descarregar trastos. Tenim aquí unes quantes pales, les piragües ja estan descarregades perquè el Cristian és un amor. Realitat de l'assumpto. Una calor que flipes. I deixarem tots els trastos al garatge dels meus pares perquè a mi no m'hi caben. Vamos. Aquí tenim el rei de la casa. Hola, tu. Hola. Digues hola. Bueno, ara us vaig ensenyar un dels millors souvenirs que m'he portat d'Oklahoma City, a part de la medalla, evidentment, que són les meves superbotes de cowboy. Són vermelles amb un toc, amb uns dibuixets, i m'encanten, estic supercontenta. Vas-y, danse. Sans la main. Ouais. La gent em critica, però m'és igual, me les penso posar aquí, tot i que la gent em miri estrany, així que us les ensenyo aquí. Bueno, ja tornem a estar en marxa. Anem direcció cap al primer entreno després de tornar de vacances i després del Mundial. Tinc moltíssimes ganes de començar, de tornar als entrenos, al gimnàs, a les sèries. Tinc una mica menys de ganes, però bueno, també tocarà. I de tornar-me a posar a l'aigua aquí a la Seu. I res, vamos. Tinc una mica de jet lag encara, així que serà una mica dur aquests dies, però bueno, tot ho farem. Avui anem a fer una cosa bastant especial, que és tornar a veure la meva baixada amb la família i ensenyar-los la medalleta. I res, aviam si plora algú, no ho sé, ho veurem. Hola! Hola, tu! Què passa? Hola, ens fa la salutació oficial. El Marc vol que tornem a mirar la baixada. Seria la gràcia. Què? Que bufes. Sou molt pesades, Tu creus? Vale, pues la mirem, però... Gràcies, papa. Pues a la tele. A la tele.
Què, mama? No, mírales, que et penses que esto... Oh, qué contenta, ¿eh? Qué bé, ¿no? Pues anem a mirar la baixada, va? Va, anem. Pobret, és que no pot. No pot. Té tanta il·lusió. Saludar. Té tanta il·lusió que no pot. Està a casa seva. Vinga, va, anem a posar la Smart TV. Sí, és una Smart TV. Smart TV... No sé, normal. Com s'estiren els Dòria. Vaya, sí. Vaya, Smart TV. Tu per què? Ja la pots veure, no? Home, una segona vegada em pots veure, no? Tu aquí ja havies sortit, Pere? O a les altres sí que les havies arribat a veure? No, ell no va mirar res. Res, Res. Ah, ni una? Clar que no. Ni una. Que voy. Mira, va, vinga, ara. Ara sí. Ara ella. Mónica Dorian. Li vaig treure el Vilarrubla. Aquí em vaig caure una miqueta. Aquí, no. Aquí vaig perdre una miqueta de temps. Vas caure. Una miqueta. Però dic, seguimos. Aquí és on pillaven moltes també. I no pillava ningú, mama. Aquí anava quasi, sí, estaven bé. Aquí. Veus, aquí he perdut una Aquí és miqueta. on va, exacte. Però tot i que passes el rodolé, No gaire, em caic una mica. Bueno, però... Veia per dintre tot. Ara sí que és quan fas el... No? A l'ui. Ui. Aquí. Aquí, ja. I aquí. Sí, aquí són quasi porques. Hòstia. Així que tens anat avall. Quan et quedes a baix, no? I aquí dic, vinga, va, tira. Aquest és l'ui, i aquí dic, ui, no. Ui, no. Ah! És que aquí no vas Tira. Aquí vaig perdre una mica. Sí. Que enllaçata. Ja està. I aquí vaig dir, tira. Tu aquí ja pensaves que estaves fora. Sí, però vaig pensar, si tires, pues igual em quedo a mitja taula, jo què sé, 5 o 6. Però jo m'imaginava que estaria 5 o 6. Aquí és quan que diguem, no pot ser. No t'he fet cap nen encara. Segona, No t'has fet cap nen encara d'aquesta... No, ni un sticker. I aquí jo pensava que no ve el Cristian a abraçar-me. On està? Pensava jo, on està? No vindrà. Dic, si serà l'última a venir. Quan em van avisar, quan van dir que... Quan ja va cridaven... sortir rang 2 i la Carmen i la Clàudia van cridar Però no ens va sentir, no? i va dir, i ja llavors ja va estar. I ja està, una más. A vegades surt, a vegades no. Tu vas dir, vinga, a donar-ho tot, no? Al final, Ah, sí, al final vaig dir, aguanta. aguanta, Tira. tira. La medalla. Aquí. Els he portat perquè el tornen a veure. I mira, la medalla, Que broma aquesta, Aquestes costen, joder, ja te digo. Pensava, aquesta final la fas bé. Aquesta final la fas bé ja d'una vegada per totes, joder. Jo no marxo d'aquí sense medalla. Bueno, també hagués pogut marxar sense. No, ja, Però- tu vas ficar al cap i ja sabies que la faries. Jo la volia. Tu la volies, i jo sabia que tu la volies. Vaig veure el Miquel a la mesa i dic, joder, tio, que guai. Perquè el primer dia la vas veure. El primer dia no, jo no. Vosaltres la vau veure. Bueno, ens va trucar el primer dia, no? Sí, no? El cross? Sí. Però tu no... No, la de Caia Cruz no et van veure. Vam mirar el resultat. Vam mirar el resultat. Falta. Sortida, falta. I dic, no pot ser que la sortida hi hagi falta, impossible. Què ha fet? Què ha fet? Ha sortit abans d'hora. No, els vaig trucar el dilluns a la tarda plorant. Sí, vam plorar aquí. Vam estar fent teràpia tots junts, el meu tiet, l'Aina, ells dos i el gos. Ja el gos. Ara per la següent. Ara per la següent, sí, papa, sí. No pressure. Sense broma. Home, jo també la vull, la següent, clar que sí. A tu et diuen ara medalla olímpica però cap medalla més, fins al 28. I això com ho saps? Perquè és hipotètic, no? Sí. Si t'ho asseguren, què? Renunciaries a les altres? Sí. Si m'ho asseguren 100%, Ah, Pues sí, clar.
però com que no m'ho asseguren, el més probable és que si guanyo de més durant la temporada, és més probable que la guanyi a LA. O sigui que... Ara m'has d'ensenyar on va a la piscina. Això sí que és Que pressió. dolenta ets, això t'hi has dit. Li dic que com no l'escabillo. Que li dic que com no l'escabillo, em sembla que... Bueno, si portes l'excavadora aquí... Jo crec que hauria de trucar a l'excavadora, papa, un dia arribaràs i tindràs l'excavadora aquí. Anem a la meva antiga habitació a buscar les altres medalles que tinc aquí, a casa dels meus pares. Les que havia guanyat abans de marxar. Aquí tenim evidentment, a l'art. A l'art que la meva mare ha posat aquí. I allò ho vaig pintar jo. És horrible, però la meva mare ho ha penjat igual, perquè m'estime molt. Aquesta era la meva habitació. Si tens roba d'europeu, no? No, aquest és de l'europeu... No de l'any passat, Del 2021, mira. Ah, sub-23. Tinc aquesta, tinc... No sé, a veure... Mira, Augsburg Copa del Món... Augsburg World Championships, Campionat del Món... O sigui, aquesta és la de kayak cross? Sí. Augsburg també Copa del Món... Augsburg se'm dona bé. Ivrea sub-23... Això deu ser Copa del Món a Praga. Sí. També Campionat del Món sub-23 i Copa del Món a la Seu. I a casa meva tinc les altres. Les de... La de París i la de la Seu, l'any passat. I tinc, doncs mira, l'acreditació de París, l'acreditació dels Jocs Europeus, i després la de Tòquio, que està aquí, crec que és aquesta. Sí, aquesta és la de Tòquio, 2021. I després aquí, doncs, fotos i els llocs on he anat. Adolescència. Bitllets, no sé, tonteries. Però és que el tinc aquí posat com si fos el diploma del First Certificate, saps? De Cambridge. L'he d'emmarcar. Aquí està el tio. No és una medalla, no la puc penjar allà, però... L'hauré de posar aquí. L'hauré de posar aquí. Mola, no? Sí. Paper bo, no? Paper bo, paper bo. Sí, sí. És dinar 4, però del bo, saps? Perquè te'n vagis content a casa. No l'havia vist. Aviam qui surt aquí. Thomas Bach. El president... Thomas Bach i el Tony Stanguet, que és el president del comitè organitzador. Que era piragüista, no? També. Sí. Diguem, l'obra d'enginyeria del meu pare, que està supercontent d'aquesta cúpula és una cúpula doncs, amb les parres que fa la sombra, ¿vale? Està molt content amb això. Llavors jo li proposo d'utilitzar aquest espai per posar una piscineta. Una piscineta. Un quadrat, saps? Com... 3 per... 3. Aquest arbre fora, no? Sí, no, aquest és un cirerer. És que aquí és el territori dels cirerers, ¿vale? I el meu iaio n'havia plantat molts, i ara el meu pare els cuida, i llavors en tenim molts. Si fem medalla olímpica, apreta'm el teu pare per tenir piscina. Hòstia, però ens hem d'esperar el 2028. L'hauria de construir abans. Jo crec que ni amb la medalla per una piscina. Jugàvem bastant, hi havia dos... Teníem 2 amigues més, que una encara és amiga meva, la Carola Vila. Com érem 2 germanes, doncs jugàvem, anàvem amb bici. Tot el dia anàvem amb bici, i ara t'ensenyaré una baixada on la Carola li van deixar els frenos i es va fotre... Pa! No, aquí érem una mica salvatjots, però bueno. Pujàvem fins allà dalt i baixàvem a tope amb bici. Què havíem fet també? L'altre dia m'ho explicava la Carola, que li havia explicat a la seva mare, que posàvem una taula del revés, d'aquestes de plàstic, sabeu les de plàstic dels bars? Doncs del revés, i amb una baixada fins a baix. Per sobre la taula. I ara anem a on passa la festa major d'Arfa, que ve a ser la millor festa dels pobles de la comarca, això sense cap dubte. I nosaltres, amb la Clàudia i amb alguns més, organitzem una mica el que és tot el cotarro. Com a presidenta de la comissió de festes? No. Jo? Sí. Ni de conya.
Buah, no estàs tu. Aquí hi ha molta personalitat molt forta. Jo sóc un soldado raso. Jo no opino, només crec, i totes les altres són les que manen. A més, tothom li agrada manar molt. Ara em matarà quan veguin això, ja veuràs. Però és aquí muntem l'escenari, així, i posem una barra allà, i aquí fiesta loca. Hem fet festa després del Mundial o no? Sí, a Oklahoma. El dia que vam guanyar la medalla vam anar al bar de confiança, que és Oklahoma Cowboys, amb el Miquel i amb alguns piragüistes, i allà vam fer una mica de jaleo. Diu que es vol presentar presidenta de la comissió de festes. Qui? La Clàudia? Jo crec que li donen la presidència. No. Així. Que va. Sí, no m'entero de res. Jo normalment no hi soc ja de base per defecte i quan hi soc només ajudo. Mou això cap allà, mou això cap allà, mou l'altre cap allà, allò cap allà, i ja està. Tu l'has vist, d'ella? Què pot ser? Ah, sí. Sí. Molt xules. Divines. Em va dir, com t'has comprat això? Si no t'ho posaràs, no sé quantos. Vermell, Estan a la moda. roses. Està a la moda i són superxules. Però un color més neutre, no? Vermells queden bé, saps? Sí. I res, això és una mica la tornada a casa, tornada a puesto, i ara ens posem una mica més focus. Setmana que ve entrenos a tope per preparar ja les últimes competicions de la temporada. Copa del Món a París, Copa del Món a la Seu, que també són classificatòries olímpiques, així que a tope. Ens veiem a la pròxima.